Bona nit. Honorable conseller d'Educació, Cultura i Esport, il·lustre diputada provincial de Normalització Lingüística, secretari executiu del Consell Valencià de Cultura, familiars de Carmelina Sánchez Cotillas, autoritats, companys acadèmiques i acadèmics, senyores i senyors, com dic sempre, amics. Després de 2 anys de treball, després de patir una pandèmia amb confinament inclòs, després de recórrer un centenar llarg de municipis, de fer desenes de xerrades, conferències, 2 exposicions i un parell de jornades, l'última, este mateix cap de setmana a Altea, toca clausurar el bienni dedicat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua a Carmelina Sánchez Cotillas. I ho fem, sens cap dubte, de la millor manera possible, tractant-se d'una escriptora, amb la presentació de la seva obra completa en 2 volums i un 2 llibre, l'aproximació crítica de la seva obra. Pense que hem contribuït des que començàrem l'any Carmelina amb aquell des de les fronteres del silenci, al fet que Carmelina, per fi, hagi traspassat eixa frontera del silenci de l'oblit. Per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és un goig potenciar, impulsar, redescobrir i posar en valor l'obra literària dels nostres autors i autores amb la celebració de l'escriptor o escriptora de l'any. En el cas de Carmelina, crec de veres que ho hem fet, ho hem aconseguit plenament després d'un enorme treball. Com a president de l'Acadèmia, em complau presidir este acte de cloenda de l'any Carmelina, però encara em fa estar més orgullós donar la paraula a les persones que m'acompanyen a la taula, a Verònica Cantó, secretària de l'ABL i presidenta de la Comissió Carmelina en la recta final del bienni, i a Maria Àngel Francés i Joan Borja, comissaris de l'any. A ells els pertoca expressar el que ha significat l'any Carmelina i, com deia abans, fer la presentació de l'obra completa i de l'aproximació crítica a la producció literària de Sánchez Cotillas, 2 obres claus i definitives per a redescobrir una autora, la gran escriptora valenciana de la segona meitat del segle XX. Verònica, té vostè la paraula. Moltes gràcies, president. No em pregunteu, amics, l'incert missatge que escampen uns versos senzills. Jo mateix no sé la gesta que avui cante. No em pregunteu mai més d'on surt la crida, de quin vent, de quin silenci perdut faig profecia i veu, flama i ressò. Ni em pregunteu el mot que jo denuncia als homes, que rebel·lia i sang diuen prodigis ferms als meus llavis. Poema fins avui inèdit de l'obra Màxim desert nostre, publicat l'any 1965. Honorable conseller d'Educació, Cultura i Esport, honorable president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, autoritats, companys de l'Acadèmia, amigues i amics, tinc coses a dir-vos avui amb veus de vidre, amb el to emocionat i amb els pensaments instal·lats en els records que la meva memòria evoca dels 2 anys intensos i prolífics que nosaltres, les carmelines, hem viscut de manera il·lusionada i apassionada, amb l'objectiu comú de fer un acte de justícia a Carmelina Sánchez Cotillas. Estic convençuda que, malgrat la seva timidesa i la seva incomoditat davant de les fotografies i els actes públics, Carmelina avui seria una dona immensament feliç, amb la rialla instal·lada als ulls. Se sentiria satisfeta, vestida amb la seva ironia impenitent i gojaria del reconeixement que se li ha tributat al llarg del bienni, amb la feliç coincidència de celebrar també el centenari del seu naixement. Recorde amb nitidesa aquells dies de Nadal del 2019, quan espigolàvem el llegat de l'escriptora custodiat a la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu, i ens embriagàvem, ens adonàvem i començàvem a ser conscients de la magnitud de la creació i de la investigació de Sánchez Cotillas, que anava molt més enllà de ser considerada solament l'autora de la delicada i exquisida matèria de Bretanya. Cadascú,
capficat en l'anàlisi dels documents que li havia tocat estudiar, en la quietud propiciada per l'entorn monàstic. De sobte, unes paraules trencaven el silenci. Pareu, pareu, mireu el que he trobat. Eren paraules pronunciades amb veu emocionada, entelades de la joia que experimenta l'investigador en descobrir una troballa que potser no contribuïsca a canviar el món, però que té la seguretat que donarà una altra perspectiva dels fets i de la persona. Rememore amb claredat meridiana els papers, els paperets i els paperius plens de versos escrits amb lletra de mosca, aprofitant qualsevol espai en blanc. Seran textos inèdits? Ens preguntàvem. La deessa Fortuna ens havia tocat amb la seva vareta màgica. Érem, com li agrada dir a Joan Borja, unes consentides del destí. I fins ací hem arribat, ja que avui en este acte celebrem la cloenda del bienni dedicat a reconèixer Carmelina Sánchez Cutillas. I al meu parer ho fem de la millor manera possible, com s'ha de retre homenatge a una escriptora, de la mà de la seva obra. Amb la veu de la donassa de les lletres valencianes contemporànies que ens arriba a través de la seva obra completa, rescatada des de les fronteres del silenci, per a oferir-la a les lectores i lectors, per a descobrir totes les carmelines possibles, per a ser conscients de la seva dimensió literària i per a resituar-la en el lloc que es mereix i li pertoca com a la gran escriptora valenciana del segle XX. No em correspon parlar del seu contingut. Eixe feliç protagonisme és dels dos editors de l'obra, Joan Borja i Maria Àngels Francés, a qui agraïs que en nom de la Comissió de l'Escriptora de l'any 2020 de l'ABL, el treball, l'esforç i la dedicació que han esmerçat a fer realitat els dos volums que avui guarden com a tresors un contenidor del color del blau de la mar, de la mar mediterrània que tant estimava Carmelina. Sí que vull dir que l'obra completa se suma al pomell de publicacions que s'ha generat al llarg del bienni de celebració amb la finalitat de cobrir dos vessants ben concrets. D'una banda, publicacions d'ampla divulgació de la figura i l'obra, com ara l'edició novenal de Matèria de Bretanya, la guia de l'exposició, el quadern de Saó, el còmic, la proposta didàctica i els centenars de notes que s'han anat publicant al llarg dels dos anys en les xarxes socials de l'ABL o en revistes divulgatives com Sembra o La Veu dels Llibres. I de l'altra, publicacions que ens permeteren aprofundir en la dimensió més acadèmica a fi de poder reubicar i dimensionar l'escriptora en els estudis i el cànon literari i, sobretot, contribuir a obrir noves vies i perspectives de recerca, com ara el dossier titulat 100 anys de Carmelina Sánchez Cutillas, publicat en la Revista Internacional de Literatura de la Universitat de València, Escripta, o el volum d'estudis titulat Des de les fronteres del silenci, aproximació crítica a l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas, que recull les ponències de les dues jornades acadèmiques celebrades a València en setembre del 2020 i a Altea, com ha dit el president, el cap de setmana passat. He de confessar-los, conjugant el verb en sisena persona, que nosaltres les carmelines ens sentim ben orgulloses de totes elles, perquè pensem que han contribuït a fer un paper fonamental en la difusió, coneixement i reconeixement de l'escriptora, així com a posar la primera pedra perquè el món acadèmic i editorial puguen avançar en esta mateixa línia. Carmelina Sánchez Cutillas, que sempre tenia fam de quartilles, ens interpel·la a través dels seus versos, de les seues investigacions històrico-literàries, dels seus poemes populars, de la seva obra narrativa, i es correspon a nosaltres deixar-nos embolcallar de l'alquímia creadora i creativa de l'escriptora, del seu lirisme i de la seva prosa poètica, establint el diàleg necessari que és la raó de l'existència d'una obra literària.
Gràcies a totes i a tots, família, institucions, entitats i particulars, que heu fet possible la celebració del bienni d'homenatge a Carmelina Sánchez Cutillas. Amb la vostra col·laboració i participació en les diferents iniciatives pensades a vindicar la dona i la seva obra i a recuperar-la per a l'esdevenidor. Gràcies, Emili Sáez, per la teua dedicació, professionalitat i treball acurat com a tècnic de publicacions de l'ABL. Gràcies, Maribel Guardiola, Immaculada Cerdà, Tudi Torró, Maria Àngels Francés i Joan Borjo, per este viatge ple d'aventures i coneixences. Acomiadem una donassa, Carmelina Sánchez Cutillas, i donem la benvinguda a un homenot, Joan Fuster, designat escriptor de l'any 2022 per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per a celebrar el centenari del seu naixement. També l'ha designat la Generalitat Valenciana. Finalment, permeteu-me que, a manera de comiat, llitja un fragment del poema per a guiar-te del llibre d'Amica Amada. Diu així: per un dia ens trobem i he de contar-te que tinc un camp de blat ple de roselles, tot enllestit, la casa emblanquinada, la porta i les finestres obertes a la gent, tot agranat, els llençols nets, l'arròs a taula a punt d'escudellar. Ara és a les vostres mans i que us siga per molts anys. Gràcies per tot i per tant. Gràcies, Verònica. Té la paraula Maria Àngel Francesc. Bé, crec que la poesia és tot el que es respira sota el firmament. L'aire és poesia i els ocells. Totes les plantes i els arbres, xiprers, roses, llorers, són poesia. I el mar i l'aigua de la pluja i el riu i les llàgrimes, perquè semblen una pluja en miniatura. Les pedres i les muntanyes també són poesia, perquè encara que ara estan tranquil·les, hi va haver almenys un instant en la seva vida durant els grans cataclismes geològics quan es van remoure sonores per fer lloc a una nova estructura en el paisatge o per convertir-se en sorra o en terra. Això, la terra, també és poesia, perquè és la falda immensa de la humanitat, de la qual brotem i a la qual algun dia tornarem. La poesia no més que el naixement d'un nen o el somriure que es regala des de la finestra d'un vell automòbil als nens pobres a la vora de la carretera, simplement no es pot descriure. Però la veig en tot i crec que si altres persones la buscaren, també la trobarien. Tallar el pa, abocar el vi, també és poesia. Crec que la poesia viu dins d'un mateix. Unes vegades la deixem enterrada allà, d'altres l'expressem mitjançant la paraula per transmetre als altres allò que ens commou per la bellesa, el color o pel sentiment. Però per a qui sent la poesia, esdevé una obsessió de la seva pròpia naturalesa de la qual mai no podrà escapar. Com haureu deduït, he encetat aquest parlament amb les paraules de Carmelina Sánchez Cutillas. És un fragment molt poc conegut perquè l'he traduït de l'anglès i perquè pertany a una antologia bilingüe de l'autora, amb poemes pertanyents a un món rebel i conjugació en primera persona que té el títol A Rebel World. Va ser publicat a la Universitat de Kentucky i justament és en aquesta universitat, la de Kentucky, on Carmelina Sánchez Cutillas rep l'únic guardó de poesia que va guanyar al llarg de la seva vida. Com hem vist, la bellesa, el color o la sensació que li produeix el món que l'envolta són les fonts d'inspiració per a la nostra autora, que sent la poesia com una obsessió de la qual és impossible escapar. No debades, i cite el llibre de Luis del Romero, que es troba així entre nosaltres, diu: es considerava, abans que res, poeta. En la mirada lírica de Carmelina Sánchez Cutillas, doncs, que ens avança,
que ens avança el contingut del volum de poesia de la seva obra completa, inicia aquesta presentació. Voldria començar dient que tot el material de difícil accés o inèdit que en aquesta edició veu la llum pertany a l'arxiu Carmelina Sánchez Cutillas, que es troba a la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu, propietat de la família de l'autora, a qui no podem agrair més la col·laboració i la generositat en aquesta empresa, que ha estat decisiva per a poder oferir al públic lector el recull més complet possible, o això hem intentat, de l'obra de la que és, sense dubte, la gran escriptora valenciana del segle XX. La producció lírica de Carmelina Sánchez Cutillas es pot dividir a grans trets en tres blocs principals, o així com nosaltres ho hem ordenat. En primer lloc, hi ha la poesia editada, que inclou els volums Un món rebel, del 1964, Conjugació en primera persona, del 1969, Els jeroglífics i la pera de Rosetta, del 1976, i Llibre d'amic i amada. I altres poemes esparsos en antologies o revistes de difícil accés, l'univers dels quals es lliga estilísticament i temàtica amb aquests poemaris. És en la dècada de 60 que l'autora efectua dels seus inicis quan escrivia en castellà, però és en els 60 quan fa un difícil trànsit envers el valencià, ple de dubtes, de vacil·lacions, que resol amb una abundant bibliografia de gramàtiques, vocabularis, diccionaris i també d'una manera molt especial amb la lectura assídua de documents històrics. Tota la poesia, tota la prosa de Carmelina Sánchez Cutillas està amarada de l'aroma de la nostra llengua del segle XV. El gir, doncs, és plenament conscient i una aposta agosarada en el context, perquè, en definitiva, en matèria de llengua, sempre es va renglerar inequívocament al costat dels qui, en plena dictadura franquista, van decidir arriscar-se a estimar, reivindicar i practicar la diversitat i la llibertat de les paraules. Els dos primers poemaris que va escriure en valencià, Un món rebel i Conjugació en primera persona, van sortir a la llum gràcies a l'autopublicació, després que l'autora quedara finalista del Premi Valencià de Literatura de la Diputació de València, respectivament en el 64 i el 69. La decepció de Sánchez Cutillas es pot observar en una anotació del diari del 1964 que diu: ahir varen donar els Premis València de Literatura. Jo sóc finalista de poesia en la nostra llengua. Discussions entre els jurats, però a la fi triomfa la injustícia. No gens menys sóc contenta de la maror que hi ha a l'entorn del meu llibre Un món rebel. De fet, el dolor per la indiferència, per quan no hostilitat de l'entorn envers la seva obra poètica, és una constant en els seus papers privats, com ara quan li escriu a Roser Mateu, una gran aliada, l'any 1970. Diu: és possible que jo siga poeta. Si vostè ho diu i ho repeteix, acabarà per ficar-me al cap, malgrat la gent que em diu que no sé res de poesia. També ho esmenta en una entrevista que li fa Rafael Ventura Merià, on parla dels pròlegs que Vicent Andrés Estellés i Almela i Vives li fan als poemaris. Diu que és, com, entre cometes, cita literalment, diu que és un consuelo de tontos, perquè, tot i que no va guanyar el premi, almenys dos homenots del moment intel·lectual li van fer suport. El 74 prova sort al Premi Vicent Andrés Estellés de Poesia, dels Premis d'Octubre, aquesta vegada amb dos poemaris al mateix temps, Joc de poques taules, que uns anys després eixiria a la llum amb el títol de Llibre d'amic i amada, i Els jeroglífics i la pedra de Rosetta. Tot i que no guanya el premi, l'editorial 3 i 4, promotora del guardó, edita Els jeroglífics en el 76. Aquest intens i hermètic llibre de prosa poètica és una de les creacions més estimades de Carmelina Sánchez Cutillas, que sent ben endins. I cite, diu: ara faig estranys poemes. No sé si són poemes, encara. Tinc dins de mi un món misteriós, on bateguen les flors i els minerals, i la mitologia, i els homes, i l'astronomia, i la mar i el vent. Encara no sé si són poemes. Per això, expressa una profunda recança quan Rafael Ventura li pregunta justament per la recepció del llibre. Diu: del llibre Jeroglífics i la pedra de Rosetta no vull parlar. Si he fet alguna cosa bona i intel·ligent, és aquest llibre. Ara bé, possiblement és un llibre per a minories. El 1980, doncs, sota el títol Llibre d'amic i amada, és publicat en l'editorial Fernando Torres de València, l'original que inicialment titula Joc de poques taules, gràcies a una subvenció de l'Ajuntament de València.
Després d'això, la poeta emmudeix. Per qüestions personals i segurament decebuda per la incomprensió i el silenci a què la intel·lectualitat del moment sotmet la seva obra poètica. No així la narrativa, ja que de tots és sabut el gran èxit i ressò que va obtenir Matèria de Bretanya, guardonada el 1975 amb el Premi Andròmina dels Premis d'Octubre, i que a hores d'ara ha esdevingut un referent ineludible de la literatura valenciana contemporània. Eixa és la poesia editada. Ara parlaré de la inèdita, perquè en segon lloc hem considerat agrupar aquesta poesia per facilitar-ne la consulta i la lectura en la mirada de qui descobreix versos que fins ara han estat esperant reviure i sortir a la llum. L'ordenació és cronològica i té en compte l'entitat de cada obra. Primer, les obres tancades i presentades a poemaris, tal com vos he dit abans. Després, la incompleta. Tanca el bloc un recull miscel·lani de poemes sols trobats al seu llegat, la majoria mecanografiats i, segons sembla, acabats. Així, l'itinerari pels inèdits s'inicia en Joiosa Guarda, datat del 1964. Després, l'original hi serveix com a base per a la creació de conjugació en primera persona, és a dir, hi ha alguns poemes de Joiosa Guarda que són reaprofitats amb títols i matèria diferent per al recull de 69, i es tracta d'una llarga, desencisada i lúcida meditació sobre el pas del temps i la inexorable proximitat de la mort i de la paraula poètica com a antídot de l'oblit personal i col·lectiu, on reflexiona en clau metaliterària sobre el seu estil. Citaré uns versos. Diu: el meu accent poètic és terriblement nou i camina vora el realisme. És com una veu sencera no divisible en parts i massa àrida per parlar d'altra cosa que no siguin somnis passats, velles, inútils lleis, pobles sumisos a la terra i la lentíssima cinglada de la mort. També d'aquests anys és la creació de La cendra i la flama, acabat el 1966 probablement, que l'autora va presentar al Premi Joan Salvat Papasseit de Poesia, on s'endinsa en la reflexió sobre la seva condició de dona i el pas del temps, però tampoc no abandona la reivindicació de la identitat col·lectiva i el compromís amb la terra i la mar que sent com a pròpies, constants que travessen tota la seva obra poètica. Poden servir per a il·lustrar-lo, per exemple, els versos del poema d'Èneu de Màxim Desert Nostre. Diu: lentíssim, pas a pas, camina els dies i veig la terra calcinar-se, brunzir de tan calenta. Aquesta terra, el poble que estimava, tots els records, incert miratge sense veus que em reclamen. He dit tots els records? Anote i torna el vers. Lentíssim, pas a pas, navegue aigües de naufragi i de vent, engolidores, i arribe al port del màxim desert nostre. Precisament el títol d'aquest poema que mostra la desesperançada visió de l'itinerari vital i col·lectiu del jo poètic és el que un any abans, en el 65, havia posat al recull Màxim Desert Nostre, autèntic poemari pedrera que va ser desballestat per nodrir i construir poemaris posteriors, com ara especialment De la cendra i la flama i, en algun cas, Conjugació en primera persona i Llibre d'amic i amada. Tot i que alguns poemes de Joiosa Guarda, com hem dit, són després publicats en Conjugació en primera persona, hem cregut necessari conservar el poemari intacte tal com ella el va concebre i el va presentar al Premi Ausiàs Marc de Poesia. Tanmateix, a peu de plana, fem referència als poemes coincidents i als que, amb el mateix títol i estructura semblant, hi presenten variacions. De la mateixa manera, hem procedit amb De la cendra i la flama, i hem situat Màxim Desert Nostre en tercer lloc perquè, tot i que data de 65, és el recull més incomplet, com vos acabo d'explicar. A continuació, s'hi troben els poemes sols trobats en els esborranys i la documentació corresponent a Un món rebel i Conjugació en primera persona, que formen un contínuum. Realment, tota la poesia dels anys 60 és indestriable. I apareixen acabats en documents mecanoscrits. Per acabar aquest recorregut sobre els inèdits de l'obra poètica de Carmelina Sánchez Cutillas, cal fer referència a un dels vessants més desconeguts de l'autora, la poesia popular. A banda dels poemes sols, publicats en periòdics i revistes, va redactar, per exemple, el llibre de la Falla na Jordana del 1965, amb versos festius, juganers i irònics, on es prenia llicències ortogràfiques i emprava el registre col·loquial propi del gènere.
S'han conservat també una sèrie de codolades medievalitzants amb històries burlesques i paròdiques que ens descobreixen la faceta més irreverent, juganera i càustica de l'autora, experta en la poesia de l'escola satírica valenciana medieval i concretament en l'obra d'autors com Bernat Fenollar i Jaume Gasull i inspirades en la mètrica de l'espill de Jaume Roig, al qual al·ludix moltes voltes i no precisament per a lloar-lo. Finalment, cal fer referència a les Nadales. Cite, aquelles xicotetes composicions que enviava per Nadal a un grapat d'amics, segons del Romero. La del 2008 és el darrer text que conservem de l'autora. Pel que fa als criteris d'edició, la nostra intenció ha estat sempre respectar les decisions editorials i les de l'autora en els inèdits mecanoscrits, amb l'excepció de l'actualització ortogràfica, en el cas dels diacrítics, o d'haver-hi observat alguna errada tipogràfica. Respecte de l'obra publicada, ens hem basat en l'edició més recent, que és la del 1977, a cura del gran amic de Carmelina Sánchez Cutillas, Lluís Alpera, aprovada per l'autora, però en algun cas demanat també els originals per a completar-la. Deia Carmelina Sánchez Cutillas, cite, que els poemes em van brollar de sobte, com eixes mates d'herba que creixen entre les teules o dalt de tot d'un campanar, unes mates humils, que no sabem quina mà les va sembrar, ni com ha pogut romandre, malgrat tot i desafiant el vent. Cite de Del Romero. Heus ací, doncs, la seva obra poètica que ha desafiat el vent del temps per tornar a nosaltres, amb veus de vidre, que encara hi és, que s'arrela ferma al nostre present i que perdura rebel malgrat el pas del temps. Moltes gràcies. Només un moment, volia sumar-me a totes les gràcies que Verònica Cantó enumera a totes les persones que han fet possible esta obra completa. El meu company de Solituds Pariones, Joan Borja, així com Carmelina anomenava Vicent Andrés Estellés, s'adreçava a ell, company de Solituds Pariones, i llavors li escrivia una carta. Doncs Joan i jo som això també, em passa molt. Vull agrair-li a Joan i a totes les persones que Verònica ha esmentat i a ella mateixa, perquè clar, no s'ha agraït a ella mateixa, la immensa ingent faena, perquè així n'hi ha un trosset de cadascú de nosaltres. I ja està, no continuaré perquè em posaré a plorar. Gràcies. Joan Borja, Joan, és la paraula. Gràcies. Digníssimes autoritats, amigues, amics, carmelinians, carmelinianes, us reprendré en el punt que ho ha deixat la meva companya de Solituds Pariones, perquè no us ho podeu pensar, diumenge a la nit, dissabte no hi havia hores, companya de Solituds Pariones, ja podeu comprendre que... els dos volums que avui presentem, 400 i tantes pàgines a volum de poesia, 600 i tantes pàgines el de prosa, en total més de 1.000 pàgines, doncs ens han engolit una porció de vida a molta gent. Després entraré en els agraïments. Però ara m'agradaria evocar un gest que va passar divendres a la nit quan vam fer el preludi d'esta presentació al si de les jornades Carmelina Sánchez Cutillas des de les fronteres del silenci que va tindre lloc a la Casa de Cultura d'Altea. Jo no vaig poder evitar, va ser el primer instant en què vaig veure la criatura i vaig evocar un gest que a la plaça del llibre d'Alacant va fer el poeta Josep Piera, que jo el tinc, en fi, tanta estima com mereix, no?, la seva capacitat creativa. Unes obres completes editades precisament per l'institució Fons del Magnànim, i Piera va fer això, exactament. Va agafar les seues obres completes i va dir: una vida. Clar, ja s'entén, no?, que l'obra completa, això és tota la capacitat creativa d'una persona al llarg de tot un periple vital. Clar, jo vaig agafar les obres completes i vaig pensar això exactament, una vida, però Joan, alerta, una vida que no és la teua.
En certa mesura, els que curem les obres completes de terceres persones no som sinó intrusos, en certa manera, en la vida d'altres, no? Però no és del tot veritat. Som intrusos i no, perquè aquestes obres completes són també part de la vida de tantes persones. Ja dic que després em reservaré el capítol de gratituds a tot el Dream Team que fa possible, en fi, una felicitat com la que representa l'acte d'avui, no? Dic que forma també part de la nostra vida perquè, per fer una mica d'enllaç amb l'escriptor de l'any que vindrà, 2022, el centenari del naixement de Fuster, Joan Fuster, aquell fulano de Sueca, té un aforisme amb el qual el meu primer llibre vaig voler-lo encapçalar com a paratext. I m'ha acompanyat tota la vida i encara el subscriuria, no? De dir, crec que vaig fer bé de triar aquella citació per al primer llibre. Diu: els llibres no substitueixen la vida, però la vida tampoc no substitueix els llibres. En certa mesura, Fuster, ja s'entén què volia expressar amb aquell aforisme, volia dir que som també, la nostra vida és feta també dels llibres que llegim, dels llibres que escrivim, i en un dia com avui jo m'atreviria a dir que fins i tot la nostra vida és feta també, fins i tot, amb els llibres que acurem, no? Verònica Cantó ha evocat aquell dia d'estiu en què vam estar flipant gambes, amb perdó pel col·loquialisme, tot el dia a la Biblioteca Nicolau Primitiu, obrint caixes i caixes d'aquell arxiu Carmelina Sánchez Cotillas i a Desiara, pareu, com ha explicat molt bé, perquè apareixia una carta reveladora, apareixia el mecanoscrit de matèria de Bretanya, apareixia tota una vida, no? Invertida a la creativitat literària, poètica i també en prosa, no? Jo voldria destacar ara sí, en el capítol d'agraïments, que aquesta vida, que també són els llibres que no solament llegim o escrivim, sinó que acurem, en aquest cas és una vida deliciosa, no? Ha sigut un dels regals més bonics que he tingut la sort de poder compartir, entre altres coses per la companyia institucional, no? S'ha d'agrair en primer lloc a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'encàrrec somià que ens va fer a Maria Àngels i a mi al seu dia. I jo no m'estaré de dir que les institucions es justifiquen en la mesura que fan possibles prodigis, no? Cívics, culturals, socials, no? Com el que avui ens aplega. Però les institucions no són res. Les institucions, en realitat, són ens abstractes que tenen un sentit i una praxi i una realitat i uns treballs i unes escomeses i una capacitat d'incidència i de millora pública de la mà de les persones, no? Jo vull fer en el capítol d'agraïments un agraïment molt, molt express a les persones que han representat institucionalment, però també vull recordar les persones que tècnicament hi ha hagut darrere d'aquesta aventura, no? I ho dic perquè això pot passar desapercebut, però no sé si està en la sala Billy Saez, no? Que és el tècnic de publicacions, i Emili Saez ha treballat igual que la companya de Solituds Periones i de tot el Dream Team que ara enumeraré, doncs sense hores al rellotge per arribar a temps dins de l'any Carmelina, dissabtes, diumenges, matí, vesprada, nit i totes les hores que té un rellotge. Vull fer-li un agraïment per la paciència i per la professionalitat infinites que ha demostrat, no? No voldria oblidar de cap de les maneres la família de Carmelina Sánchez Cotillas, que no solament al seu dia va depositar el llegat perquè tots els valencians i totes les valencianes hi tinguérem accés a la Biblioteca Nicolau Primitiu, sinó pel caliu, en el cas de Lluís, fins i tot amb el llibre, amb la interpretació de documents. Marisa, Lluís, Carlos, Carmelina, doncs moltíssimes gràcies per tanta generositat i per fer possible això que jo m'atreviria ja a batejar com a fenomen Carmelina. Crec que hi ha una Carmelina Sánchez Cotillas abans de l'any Carmelina Sánchez Cotillas de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i una altra Carmelina després. I, per descomptat, no puc oblidar el Dream Team que comentava des, les Carmelines, autobatejades com a tal, no? Gràcies, Tudi Torró, Immaculada Cerdà, Verònica Cantó, no? La presidenta de CETRAN Final, i d'una manera molt, molt especial, la presidenta que fins que va cessar per sorteig, no? A voltes l'atzar no és propici, però la presidenta que hem tingut durant tot aquest període, m'estic referint a Maribel Guardiola. Probablement ella i no jo hauria d'estar així, en aquests moments, adreçant-se a tots vostès,
i em permetran que, com que avui és l'últim acte de l'any Carmelina, doncs confesse públicament una cosa que li he dit a cau d'orella en moments de complicitat. Jo sé que això no ve al cas i que és del tot antiprotocolari, però ma mare va morir ara fa 24 anys i jo crec que ningú ha sabut manar-me d'una manera tan destra i exigent i eficient des que ella va afectar, perquè no ho saben vostès la capacitat de lideratge que té i de coordinació de treballs que té Maribel Guardiola, no? Mana per una doble autoritat, perquè sap manar i li agrada, mare de Déu. Ja, jo no tinc edat i he passat nits senceres perquè el sendemà havia d'estar ja a l'obra completa per aprovar-se. Dius, això no ho hauries de contar, és igual, eh? Jo crec que és el moment de despullar segons quines intimitats, no? El sendemà s'havia d'aprovar en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, però no solament per aquella autoritat, diríem, humana, sinó per l'autoritat moral d'una persona que ha treballat en el procés d'edició de les obres completes, no solament escarbant documents, sinó actualitzant-los. On està aquell document? Ella ho controlava tot i, a més, sé que n'heu passat, us ho he transcrit jo, arromangant-se i transcrivint textos. La generositat de tot l'equip de la Comissió Carmelina Sánchez Cutillas és una cosa que... el dia que l'ordinador de les galàxies se'ns emportarà, justificarà dir, per això va valdre la pena de viure, no? Bé, entre tots, jo crec que és de molt agrair el fenomen Carmelina que hagi estat possible. Ja sense més sentimentalismes us presente quin és el contingut de les 600 i tantes pàgines del segon volum de l'obra completa, que és el que hem dedicat a la prosa. Com no podia ser d'una altra manera, el volum s'enceta amb aquell llibre que pot ser, fins l'any Carmelina, pensàvem que era Carmelina, no? Carmelina, sí, l'autora de Matèria de Bretanya. Matèria de Bretanya, jo crec que no val la pena que invertisca un temps ara a presentar-vos què és, no? Jo crec que és un d'aquells llibres clàssics que quedaran i que constitueixen la radiografia d'un temps i d'un país, el país dels valencians, i el temps en què la col·lectivitat del poble valencià va perdre la innocència. Després de llegir i rellegir i estudiar i editar anàlisis de Matèria de Bretanya, podem arribar a la conclusió que Matèria de Bretanya no solament és la crònica d'una innocència perduda en el plànol individual, la de la mateixa protagonista, la xiqueta que va ser Carmelina i que la Carmelina adulta redacta en aquestes pàgines memorialístiques, sinó que alegòricament Matèria de Bretanya és també la pèrdua d'una innocència compartida. La innocència que vam perdre d'una glopada, totes i tots, no? Històricament, en el gran esgarrament que ha condicionat el segle XX valencià, que va ser per descomptat la Guerra Civil. No? En aquell sentit, ha fet fortuna una comparació que hem proposat en diferents fòrums, i és que això de la Guerra Civil a Catalunya, hi ha una obra icònica que forma part del cànon de la literatura catalana, que és naturalment la Plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda. Crec que és arribada l'hora de reivindicar que si hi ha una obra que fa això mateix en relació amb l'esgarrament que va ser la Guerra Civil en la trajectòria cívica, històrica, social i cultural del poble valencià, aquella obra és Matèria de Bretanya, no? Amb la gràcia afegida que la paraula guerra no apareix ni una sola volta, no? en aquell llibre que és quasi sagrat per a molts dels lectors de Carmelina. Bé, s'ha d'agrair les gestions fetes institucionalment per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per a poder incloure Matèria de Bretanya en les obres completes, atès que té uns drets editorials vius i que això ha comportat doncs, les corresponents negociacions i les corresponents generositats per part dels representants de les diferents parts. Crec que és una preciositat el luxe de poder llegir tot seguit de Matèria de Bretanya un text menys conegut de Carmelina, però que crec que literàriament ratlla a la mateixa altura, si no per damunt, no? Que és El llamp i la sageta dels records. No? Un text que precisament Joan Fuster va encarregar a Carmelina Sánchez Cutillas per al volum 1-2 de la revista L'Espill, publicada l'any 1979,
i que feia tàndem literari amb un altre xic que sembla que escrivia poemes prou bé, no? Crec que era de Burjassot i es deia Vicent Andrés Estellés. Vicent Andrés Estellés i Carmelina Sánchez Cutillas van ser l'aposta d'aquell gran projecte literari que va ser la revista L'Espill l'any 1979, no? I allí sí, allí hi ha la guerra que no apareix i que és la tensió latent que impregna totes les pàgines de Matèria de Bretanya i que per fi esclafigi en aquell altre text, no? Jo invito que llegiu a continuació perquè és com si fos un capítol més de Matèria de Bretanya estalviat en el llibre memorialístic i publicat posteriorment en la revista L'Espill. A continuació, un altre dels textos ja coneguts, que estaven publicats, en aquest cas en la revista Cairell, i que és a la reverent i honrada Sor Francina de Bellpuig, monja, professa al convent de la Puritat, e cara cosina nostra. És un llibre on apareix, com apuntava des, Maria Àngels Francesc, no? Doncs Jaume Roig, blasmat suposadament en boca de Sor Isabel de Villena. El domini dels discursos medievals era tan profund en el cas de la nostra escriptora que fins i tot va fer creure a la intel·lectualitat d'aquell temps que jo era una carta que realment havia escrit Sor Isabel de Villena. I era una carta però apòcrifa, qui l'havia redactada naturalment era la mateixa Carmelina Sánchez Cutillas. Tanquen este primer apartat una mica seguint el mateix esperit i els mateixos criteris que hem volgut atendre en el volum de poesia. Doncs primer hem volgut oferir els textos narratius ja publicats, que ja tenien una aventura editorial prèvia. I tant que insistisc en aquest primer apartat, el primer bloc, el text El solc del primer cicle, publicat en la revista Corondel l'any 1998, en un especial que el mateix fill de Carmelina, Luis del Romero Sánchez Cutillas, va curar. Un text preciós amb unes doses d'erudició que ens recordaran en certs moments els intrincats textos de prosa poètica dels jeroglífics i la pedra de Rosetta. A continuació d'aquell primer bloc trobareu un capítol titulat Narracions curtes manuscrites inèdites, i així comença una mica, com diria aquell, el tesoro de contento i la mina de passatiempos. Sabeu que això és el que va dir Miguel de Cervantes a propòsit del Tiranlo Blanc, doncs ha sigut això, escarbar en la documentació encara inèdita fins al dia d'avui de Carmelina, jo crec que ha sigut exactament això, un tesoro de contento i una mina de passatiempos, i així hi ha els relats breus, curts. Ara, quan veig un espill, érem una mica com ocells, per fi havien arribat a les postres d'aquell dinarot de Nadal, en què recrea una escena familiar a casa de l'avi de Carmelina Sánchez Cutillas, el senyor Francesc Martínez i Martínez, i somnis i divagacions d'estiu. Tot seguit, obrim un bloc dedicat a documents autobiogràfics. I allí no solament reproduïm i editem la semblança autobiogràfica que ja va fer Ventura en l'exposició itinerant que ha recorregut, com s'ha apuntat, més de 100 municipis valencians, sinó que es presenta una de les grans troballes, una de les grans joies, una de les dels grans motius de fascinació que crec que tindrà ara per a tots els amants de Carmelina el volum de prosa de les obres completes, i és el diari manuscrit inèdit de 1964. Només és d'aquell any, comença el mes de març, i teníem algun tast d'aquell diari perquè en el llibre La meva cambra més estimada de Luis de Romero Sánchez Cutillas ja s'havia facilitat algun tast, i és aquella Carmelina que no solament ens dona compte dels poemes que està escrivint, de la temptativa d'escriure uns poemes estranys amb erudicions de minerals, de ciència, que ben podrien ser els jeroglífics i la pedra de Rosetta, sinó fins i tot ens dona pistes de l'enyor punyent que sent cada volta que torna al Tea i com s'estima aquell poblet que és blanc i que és blau, i hi ha alguns sintagmes que fins i tot són literalment els de l'inici de Matèria de Bretanya. És un text fascinant i en fi, crec que ens aporta també aquella percepció de la Carmelina més íntima que tenia, la seva cambra més estimada, ja sabeu, amb una calavera que ella va batejar com a Guillem de Berguedà, a la qual li parlava, i no ho sé, jo crec que no us deixarà en absolut indiferents aquell text.
Tot un altre capítol el dediquem a la investigació històrico-literària, perquè sovint se'ns oblida que Carmelina se sentia particularment historiadora i historiadora de la literatura. Era una dona que, si li preguntaves d'on era, dia que era de l'edat mitjana, no? I quin era el seu amor, i parlava del rei Jaume I, no? Era una persona que passava hores, hores i hores documentant-se als arxius de la ciutat de València. No hi havia fotocòpies, fent muntanyes de transcripció de documents. I crec que hauria sigut un pecat imperdonable oblidar que Carmelina és també l'autora d'aquell llibre de l'editorial del Mau, Lletres Closes de Pere el Cerimoniós endreçades al Consell de València, en què es dona compte de les cartes que el rei Pere, cartes secretes, per això Closes, adreçava al Consell d'aquesta ciutat, o l'estudi Jaume Gasull, poeta satíric valencià del segle XV, l'estil, vocables dubtosos i castellanismes, un article que estava publicat en les actes d'un congrés i en el qual es parlava del fet que estava treballant amb més estudis històrics sobre aquella figura essencial del segle XV, que és Jaume Gasull. No era un farol, existia aquell treball, existeix el corresponent mecanoscrit, que era inèdit fins al dia d'avui, perquè ens hem regalat l'honor de poder publicar també aquest mecanoscrit que es titula La personalitat de Jaume Gasull. I esmenta part mereix l'epígraf que a continuació tanca aquell bloc d'investigació històrico-literària, Violant d'Hongria, no? Que, perquè us feu compte una mica de a quina sensibilitat responia. És un original que comença dient: sí, ho sabem tot dels reis nostres medievals, ho sabem tot del rei Jaume I, ell ho sabia pràcticament tot, però i aquella senyora que estava al costat del rei Jaume I, sovint embarassada, que va ser determinant en la negociació amb Reis Abu Falamet, l'ambaixador, nebot del rei Saent, que va permetre que poder escriure després en la crònica València era nostra, no? quan cau la ciutat de València. Què sabem de la reina Violant d'Hongria? Què sabem de les nostres reines medievals? No? Des d'una perspectiva de gènere hi ha tota una reivindicació, no? Ara se'n parla de la criptogínia, no? I és un mal contra el qual Carmelina molt decididament va voler esgrimir les seues erudicions. De fet, això era un projecte més ampli en què es tractava de fer estudis aproximatius a tota una galeria de reines medievals de la corona d'Aragó. Si va arribar a escriure sobre les altres reines no ho sabem. Si sabem que l'únic text conservat en l'arxiu és precisament el que donem a conèixer així, Violant d'Hongria. Un altre bloc del segon volum sobre prosa és el que dediquem a pròlegs, presentacions de llibres, ressenyes i comentaris. Crec que en qualsevol temptativa d'edició d'obra completa s'ha de sospesar molt bé fins a on. En els llibres no venen tota l'obra completa de Carmelina, no hem transcrit totes les tones de papers, no? Manuscrits que hi ha en l'arxiu Carmelina, no? Per exemple, l'epistolari, que és fascinant, particularment el de Roser Mateu, tinc entès que prompte es donarà a conèixer, tindrà la seva corresponent aventura editorial. Nosaltres no hi hem volgut entrar conscientment, perquè a l'hora d'establir un límit fins on és admissible de publicar en una obra completa o no els documents manuscrits, mecanoscrits que l'autor va deixar inèdits, doncs jo crec que s'ha de ser exquisit, no? I així ho va creure també Maria Àngel, i així en les reunions de la comissió ho vam raonar, i nosaltres hem establert aquell límit en els documents que d'una manera clara i evident Carmelina haguera redactat amb voluntat de participació en l'esfera pública. I això és el que passa en els pròlegs, en les presentacions dels llibres, en les ressenyes i els comentaris a propòsit de, jo què sé, de Manuel de Pedrolo, de les reines d'Aragó, el pròleg sí que després algun... Este, em permetreu que faci un parada i fonda. Hi ha un manuscrit, quan que els veieu entre claudàtors, si és que s'arriba a veure, vol dir que el títol l'hem introduït nosaltres, que és un document sense títol. I nosaltres normalment utilitzàvem com a títol les primeres paraules, l'inici de cada document. Hi ha un document que es diu: ens ha estranyat el petit silenci que s'ha fet a la ciutat. La ciutat és València. El moment de redacció és 1962. I el silenci apel·la a
Quina va ser la resposta de la intel·lectualitat valenciana davant la publicació del llibre Nosaltres, els valencians, de Joan Fuster? Tan gran va ser aquell silenci que algun dia tesis doctorals, treballs finals de màsters, articles científics, mirant d'esbrinar-ho, que hi ha la constatació que Carmelina va donar aquell manuscrit perquè es publicara 2 anys després de ser redactat, i és curiós, no?, Emili Boïls, i aquell document ha continuat inèdit fins a l'any del Senyor del 2021, no?, fins al dia d'avui. Crec que és molt bonic, no?, ara que Joan Fuster prendrà el relleu de Carmelina com a escriptor de l'any, doncs conèixer més de prop, no?, aquella relació intimíssima, que també es tradueix en un epistolari, però això no toca ara. Bé, i igual que d'això es parla de Joan Salvà Papaseit o de les novetats editorials, per exemple, el llibre de Vida de Pere el Gran i Alfons el Liberal de Ferran Soldevila, o del crític literari i les dificultats que troba, el centenari de Dante Alighieri, en fi, ja mireu. Hi ha la semblança del seu iaio Francesc Martínez i Martínez, que va servir d'introducció a l'edició que va fer en l'editorial L'Estel don Manuel Sánchez Guarner. Hi ha textos sobre Lluís Alpera, Vicent Andrés Estellers i Vicent Salvador, o hi ha, per exemple, el mecanoscrit que va redactar acuradament per a fer els honors en la presentació d'un llibre que en la història de l'etnopoètica valenciana contemporània és crucial, Les rondalles de l'Alacantí, de Joaquim González Caturla. Es van presentar al maig de l'any 2005 a Alacant, i Carmelina, amb una sensibilitat especial pel sud, d'on jo mateix vinc ara mateix, no?, doncs va accedir no solament a fer la presentació, sinó que va fer el que podria ser quasi una tesina, no?, un estudi fabulós sobre el patrimoni etnopoètic valencià i l'aportació de Joaquim González Caturla. Esment a part, mereixen els semi-inèdits de Carmelina. Dic semi-inèdits perquè no són textos rigorosament inèdits, però sí que són de molt difícil localització. Em refereix a les contribucions en la premsa periòdica. Hem rescatat per a l'ocasió articles publicats en l'Altar del Mercat, en València Cultural, en Associació de Sant Vicente Ferrer, Altar de Ruzafa, en Pensat i Fet, i molt particularment els 30 articles de temàtica medieval o històrica, encara que n'hi ha d'altres temàtiques, que va publicar, estem parlant d'articles molt extensos, en el suplement cultural del Levante. Molts medievalistes o historiadors quedaran fascinats per les erudicions que Carmelina era capaç de manipular en aquelles contribucions d'una vocació didàctica ferma, cívicament compromesa i decidida. També hi ha articles publicats en Quatre, en Festivitat Fallera i en Sant Llorenç. En últim terme, doncs, fins a les 600 i tantes pàgines, hem volgut també recuperar els discursos i parlaments que Carmelina va pronunciar en públic i que, com que sempre els portava escrits, doncs hem pogut documentar en el corresponent arxiu. Ahir n'hi ha dels discursos preciosos als assistents a taula de narrativa valenciana, en un fòrum sobre dona i literatura, en Dones de la Mediterrània, en un homenatge que se li va fer al Boraia, en un reconeixement que se li va fer per part de Toni Mestre i Jaume Pérez Montaner, en fi, per ocasions diverses. Altea, vaig voler, per a tancar la intervenció, recordar que l'inici de tot passava allí, ja sabeu, allò del principi de Matèria de Bretanya, la mar vivia en una abadia molt gran. Un dels cantons d'aquella abadia, que era la casa de la mar, s'anomenava... Està bé, Joan, ja ho has repetit no sé quantes voltes al llarg de 2 anys d'en Carmelina. Si això és un final, deixeu-me que llegeixi el fragment final de Carmelina Sánchez Cutillas, Matèria de Bretanya. I deixeu-me que no ho faci sense abans agrair a tot el món, i no havia dit res a la meva companya de Solituds per Iones, treballar en Maria Àngels Francesa és novament
algú que es considera un consentit de la vida, que és el cas, no? És un regal dels déus. No? Gràcies, Maria Àngels, per la complicitat, la professionalitat i fins i tot m'atreviria a dir per les sessions de psicoanàlisi i teràpia emocional, perquè això ha sigut una aventura, en fi. Doncs, ja us ho podeu pensar, no? D'aquelles que a les quals tan a gust dediques un pessic del teu temps i de la teua vida. Sense més rotllos. Diu així al final de Matèria de Bretanya. A poqueta nit encara estàvem els tres allí, tan quiets com la mar, que ja tenia aquella color d'aigua dormida que pren a l'hora baixa, quan la llum del far inicia el joc amb les ombres. Ara sí, ara no. Parpallejant rítmicament i incansable, i encara que tot era igual, igual com ahir i com sempre, a mi em semblava diferent. Perquè aquella vesprada, havíem parlat del cavall a rolar i, per tant, de la tradició cultural oral, no?, dels valencians, havien trobat uns llibres incunables, es parlava de la tradició culta i llibresca, no?, això que en diem una civilitat. Diu, aquella vesprada havia après a idealitzar els fets del passat i tots els esdeveniments de cada dia. Havia après a embolcallar-los d'aventures i de situacions meravelloses per a velar amb un toc mític els successos reals. Per això serveix la literatura, diríem, no? Diu, en sentir el seny de l'Ave Maria, estan ahir, fora de la casa Cervantes, i tenen ahir tots uns inconables que han trobat embolcallats en una tela darrere d'una paret, diu, en sentir el seny de l'Ave Maria, el meu avi va dir que si no entràvem a casa, la serena faria malbé els llibres. I aleshores, el foraster, allargant-me l'embolic de tela, em deia, xiqueta, ajuda'ns. Però només de donar-me el paquet, començar a riure. I com que mon avi volia saber el motiu, ell va dir, que no la veu? Ell és un intrus, és un foraster, no és cap dels protagonistes. Ell va dir, que no la veu? Tan xicoteta i acaba de deixar entre les seues mans tota la matèria de Bretanya, que representa això, no? Una tradició oral, popular, escrita, culta. Doncs així un foraster té l'honor de deixar en les vostres mans tota la matèria de Bretanya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies. Amb la satisfacció del deure complit, amb l'agraïment a tots els que heu fet possible amb la vostra dedicació, l'èxit del projecte, podem dir que Carmelina ja ocupa el lloc que li correspon. Com s'ha dit, a partir d'ara podem parlar d'un abans i un després de la seva obra. Certament, a partir d'ara s'enceta una nova etapa. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha plantat la llavor que necessitava l'obra de Carmelina. El seu oblit de dècades ha quedat arraconat per a sempre. La seva producció narrativa i poètica, la ja coneguda i també la rescatada dels arxius personals, estan més que mai a l'abast dels especialistes, però sobretot de l'abast dels lectors valencians. Gràcies a tots per la vostra presència. Gràcies, conseller, gràcies a la família de Carmelina, gràcies a les acadèmiques de la comissió, gràcies als nostres tècnics, particularment a Emili Sáez, que el veig en la tercera fila, per la magnífica edició de l'obra completa i gràcies a l'Acadèmia com a institució per l'encert d'elegir en el seu moment Carmelina com a escriptora de l'any. Els romans diuen finis coronat opus, és a dir, el final sempre corona l'obra, no? Els valencians coronem sempre els grans esdeveniments d'una manera molt clara, en traques, en foc. El bienni Sánchez Cutillas ha sigut una traca contínua, però contínua de grans boletons. El boletó de l'exposició itinerant, el boletó del seminari, el boletó de les sessions, el boletó del còmic, el boletó del boletó del boletó. És a dir, 2 anys
dos anys afortunadament a pesar de la pandèmia, on les carmelines han treballat, però han treballat nit i dia, els comissaris també, de tal manera que hem gaudit d'un bienni fabulós. Avui en dia Carmelina està present en tots. D'alguna manera, el final d'Ixa Traca, l'últim esclafit, el tenim així. Així està la vida, així està la vida literària de Carmelina Sánchez Cotillas. Per tant, en la satisfacció del deure complit, molt ben complit, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua dona gràcies a tots per la seva col·laboració en el bienni Carmelina Sánchez Cotillas i sa gran donassa, i obri la porta a un gran homenot a Joan Fuster. Moltes gràcies. Gràcies.